He vist coses que vosaltres, els humans, no us creuríeu mai de la vida. He vist com atacaven naus incendiades més enllà d'Orió. He vist raigs C que brillen en la foscor de la porta de Tannhauser. Tots aquests moments segur que es perdran en el temps. Com llàgrimes en la pluja. És hora de morir.